Bona tarda a tothom. Jo sé que no és un bon moment per a fer conferències, xarades, antes de Navidad, con todas las compras de eso, pero bueno, bienvenido y me alegro recibirles para esta mesa redonda muy, muy, muy rica y me alegro mucho, motivado por las exposiciones del Museo Picasso. 1917, catalán. Un año tan importante, muy, muy importante, los centenares. No, no voy a hablar mucho de eso porque voy a saber de eso, porque es importante también los centenarios. 17, sabéis todos que es un año crucial, es el año más mortífero de la Primera Guerra Mundial. 17 es también, lo sabéis, y voy a poco, es el centenario de la primera obra que nunca ha existido, que ha existido solamente el momento de estar fotografiada, que es Fontaine de Marcel Duchamp, que fotografiada por Stiglitz, es por supuesto es una obra fundamental de la historia del arte y de Dada. Barcelona, porque vais a hablar de Barcelona, es por supuesto dentro la cosmología, dentro la orografía de Dada, es una ciudad importante junto por supuesto con Zúrich el año anterior, el 16, junto con Nueva York. Antes, por supuesto, de París, antes de Berlín, antes de Colonia, de Köln, no sé si dicen en catalán o en español, Colonia, con Maxi, etcétera, por razones varias, variadas que vais a evocar esta tarde. Por supuesto, la presencia del gran Arthur Cravant en 16, que hemos evocado en las exposiciones, con la presencia de Picabia, con la vista 391, 391, importante. También con la presencia de las vanguardias catalanas del momento, el gran Junoy con las caligramas, que no es Dada, pero bueno, son las vanguardias, el Salvat Papasset, el primer Foch, etcétera, etcétera. Todo el mundo conoce muy bien, pero supongo que vais a evocar eso. Me alegro mucho de ver aquí muchos especialistas. Me alegro mucho también que Malen venga así, porque pensaba, yo hace un poco más de un año que llevo la dirección de este maravilloso museo y me parecía tan importante de hacer un homenaje al un siglo de la última estancia larga de Pau Picasso aquí en Barcelona y tenemos, somos muy ricos dentro de esta presencia de muy, muy crucial y una época también cuando empezó sus amores con Olga, que estaba aquí y se puede ver en las fotos totalmente inéditas en la exposición que ha preparado Malen Gual para el Museo Picasso. Yo sé que hay el comisario de la exposición que no he visto, no estaba en Barcelona y no había viajado sobre Barcelona, zona neutral. Por supuesto que ha traído a muchos artistas y más que artistas, entre Glaize, Picabia, los Delaunay, por supuesto, con Portugal también, que se puede hacer también una historia de Portugal como zona neutral del momento. Pero he leído el catálogo, que es muy amplio para hablar de esta exposición, que es un catálogo maravilloso. Si no está agotado, es una buena idea de compras para la fiesta de Navidad. Ah, bueno. Mejor para nosotros, compráis 17, Arthur Cravant y el taller Compartit. Y dos libros de niño que acaban de salir hoy mismo. Si tenéis nietos, hijos o amigos que tienen, eso es una muy buena idea de compras. Aprovecho un poco de eso. 1917 es muy importante. No sé por qué me he enterado hoy mismo, a pesar que soy un fan integral, es el año de nacimiento de un genio, Thelonious Monk. Me habría gustado poner una cosa de Thelonious Monk para preparar esta exposición. Me alegro mucho también de recibir aquí, que no conocía, porque siempre me ha interesado la obra de Olga Sakharov, que nadie conoce fuera de Barcelona, casi, o de fuera de España. Y no sé si se ha abierto ya la exposición, etcétera, pero hay una obra que teníamos que tener en la exposición. No sé en la cual, de Cravant, pero que he dejado para retrospectiva, porque me parecía más importante de tenerla en la retrospectiva, que es una artista maravillosa, un poco Marie Laurencin de Cataluña, y con sus relaciones con su marido, el hermano de Arthur, etcétera, que es un personaje. Gracias, también. No sé qué vais a aportar todos, pero voy a escuchar con mortas placer eso. Y
Hay un, no soy moderador, entonces quedo la palabra al moderador de estas conferencias. Eduard, dejo la palabra y bienvenido y hasta... Quizás preguntaré cositas. A ver. A ver, muchas gracias. Bé, com ha dit l'Emmanuel, doncs sigueu tots benvinguts i moltes gràcies per venir. I més aquesta setmana, bueno, aquest mes de desembre, que tan mogut i tan complicat. L'objectiu d'avui és justament obrir com una finestra cap a aquesta Barcelona de 1917, una Barcelona neutral que va acollir des d'Artur Cravant a molts altres artistes. De fet, aquesta activitat, suposo que ja ho sabeu, però em toca dir-ho, està emmarcada d'una banda en l'exposició dedicada a Cravant, que ocupa una meitat de la sala d'exposicions temporals, i 1917 Picasso a Barcelona, i en tercer lloc també està dins dels actes de l'any Olga Sacharoff. O sigui que, per tant, una triple pota que també crec que està aquí present en aquesta taula. Aprofito per dir, com a persona exterior del museu que ha participat en les activitats a dissenyar, les activitats de Cravant, que evidentment aquesta activitat i les dues anteriors i les que encara ens queden al mes de gener, a les quals sou més que benvinguts, no haguessin estat possibles sense tot l'equip del Picasso, així que Anna, Mercè, tot l'equip, moltes gràcies. I entrem en matèria, si us sembla, perquè jo només seré moderador, a mi només em tocarà repartir els temps. Crec que tenim quatre convidats amb moltes coses a dir i farem dues rondes d'intervencions més o menys pautades, amb la idea que al final hi hagi un torn obert de preguntes. L'Emmanuel segur que tindrà alguna pregunta i tots vosaltres, doncs, sou també convidats a fer totes les preguntes, observacions sobre les moltes coses que crec que s'aniran dient. Crec que no calen presentacions i l'Emmanuel ja m'ha ajudat amb les presentacions, però bueno, Joan Maria Minguet Batllori, professor d'art de l'Autònoma, comissari, persona també no només que mira cap al passat, sinó que també mira molt cap al present de l'actualitat de la ciutat i de l'art. Per tant, entre aquest passat i el present ens podrà parlar molt de les relacions d'aquesta Barcelona de 1917 amb la Barcelona actual. Elina Norandi, també historiadora de l'art, professora a la Universitat de Barcelona, persona que està dedicat a analitzar la visibilitat de les dones, especialment a les avantguardes, si m'equivoco m'ho dieu, però diria que va per aquí, i responsable de l'any Olga Sacharoff, que si és cert que fora de Barcelona i de Catalunya Olga Sacharoff es coneix poc, crec que igualment aquí a Barcelona encara hem de fer molta feina per integrar-la com dins de l'imaginari de les avantguardes i de l'art a Barcelona, perquè és una persona d'aquestes que va venir refugiada a la Gran Guerra, que es va quedar a viure a Barcelona i va morir, i que crec que encara no la tenim prou assimilada. O sigui que tant de bo tot aquest any dedicat a Olga Sacharoff ens ajudi, almenys als que vivim a Barcelona, a integrar-la dins de l'imaginari artístic i cultural de la ciutat. En Xavier Teros, antropòleg, escriptor, poeta, jo sempre reivindico que és un dels nostres grans poetes, una persona que coneix molt bé el mil·límetre a la ciutat de Barcelona, que l'ha descrit i l'ha escrit, i alhora també em semblava important que hi fos, perquè també com a poeta i com a persona que s'ha mogut dintre els cercles contraculturals de la ciutat, doncs em sembla que també tenia molta relació amb aquest esperit cravanià, que, com sabeu, la setmana passada, he dit que seria breu, però el ser breu és bastant relatiu. La setmana passada Isaac i la Cuesta deia una cosa que em sembla molt interessant, és que Artur Cravant ens l'inventem cada 10 o cada 15 anys. No? És a dir, és un autor que al final Maria Lluïsa Borràs el va reivindicar, però després, doncs, Carles H. Mor va fer la seva versió, Isaac i la Cuesta n'ha fet la seva versió, i ara n'estem fent una altra versió de Cravant, i sobretot és un esperit lliure i creatiu que ens ajuda a estimular el present, i també, doncs, això, des de la creació poètica del present que representa en Xavier Teros, crec que també era una bona mirada. I finalment, la que juga a casa, la Malène Gual, conservadora de la col·lecció, persona que coneix molt bé Picasso, que coneix molt bé la col·lecció i molt bé la casa, i que ha estat la comissària d'aquesta exposició,
tant la de Cravant com la de 1917. Si no les heu vistes, us les recomano. També recomano el catàleg i la reedició del pòster del combat de Cravant i Johnson a la Monumental. I ara sí, entrem en matèria. Volia proposar una primera ronda, que cadascú parlés. La meva idea, bueno, jo com que ja crec que hem comentat amb vosaltres una miqueta els temes, la idea seria que en Joan parlés una miqueta d'aquesta ciutat neutral per posar-nos una miqueta un marc general. M'agradaria que després la Lina continués centrant-se en un d'aquests personatges que acaba la ciutat, que és Olga Sakharov i Otto Lloyd, Xavier Teros ja entrant més en la vida quotidiana i finalment tornant a un aspecte concret, doncs, en aquest 1917 i com Picasso torna a Barcelona i quina és la seva relació. Així que us deixo entrar en matèria, Joan, crec que toca trencar el gel. Molt bé, moltes gràcies, Eduard, gràcies al Museu Picasso per la invitació. Jo la veritat és que també jugo a casa, Picasso per mi és com una casa meva des de fa molts anys, per bé que no hi he treballat mai, però sí que m'heu convidat moltes coses i he vingut a veure gairebé totes les exposicions que heu fet. Bé, dic que és un plaer, o agraeixo que m'hàgiu convidat perquè 3 anys després d'aquesta exposició que vam fer amb el Fèlix Fanés com a cocomissaris a la Fundació Joan Miró, m'ha servit aquests dies des de que vaig rebre la invitació per reflexionar, és a dir, per no tornar a dir les coses que ja vam dir aleshores. Volia fer una reflexió ràpida com se'ns demana i de fet una mica com deia l'Eduard, vista des del present. Quan vam fer aquesta exposició, Barcelona Zona Neutral, el Fèlix i jo ens vam plantejar fer una exposició que fugís una mica d'allò que seria el règim artístic pròpiament. No volíem averiguar, i amb això encara hi estic d'acord, no volíem endevinar o intentar escarbar sobre només el registre de l'art, sinó que ens preocupava intentar descobrir a través del llenguatge de l'exposició com era aquella Barcelona, què podíem ensenyar de com era la visualitat d'aquella Barcelona. I ara, des del present i per recuperar aquesta idea, us proposo un joc, i és d'aquí 100 anys els historiadors, els museus, els comissaris d'exposició, com recordaran aquesta ciutat? Quan algú munti una exposició o faci un llibre sobre la Barcelona del 2017, de què parlarà? Quins registres recuperarà? La pregunta, sembla que sigui una pregunta retòrica, però jo crec que és una pregunta important perquè, no respondré, no. Ara torno a l'Eixant, no respondré, tot i que tinc les meves impressions al voltant d'aquesta qüestió. Diria que el que es recuperarà d'aquí 100 anys per estudiar aquesta societat en la que tots els que estem aquí vivim dependrà de, bàsicament, qui és el vencedor. El vencedor de què? Ara no m'estic referint a la política, a les eleccions i tal, també m'hi refereixo, però qui serà el vencedor de tots els conflictes que generen una societat? Perquè crec que la Barcelona del 1917, i en això diguem, és com una revisió de la pròpia feina que vam fer amb el Fèlix Fanés en aquesta exposició i en aquest llibre, del qual estic d'acord en que és un bon llibre, o era un bon llibre que està esgotat, sobretot perquè vam comptar amb la participació de molta gent que va fer textos molt interessants. Deia, qui són els vencedors? Qui seran els vencedors de tots els conflictes? Perquè en realitat la Barcelona de l'any 17, la Barcelona de la Primera Guerra Mundial, el que genera o el que la veiem és des d'un volcà de conflictes. N'hi ha un que sembla que no estigui present però que està fora de les fronteres, que és aquest gran conflicte de la Primera Guerra Mundial, la primera guerra en la qual moren civils d'una manera indiscriminada i salvatge.
un conflicte que, per bé que Barcelona sigui neutral, Espanya sigui neutral, no n'és aliena, perquè Barcelona canvia, es transfigura a través d'aquesta condició de neutralitat. Per tant, la primera qüestió és aquesta, el conflicte. Hi ha un conflicte exterior i un conflicte exterior que el que genera és moltíssims conflictes interns. Quan dic conflicte no vull dir conflicte de forma, diguem, de forma militar, també els conflictes artístics que generen, per exemple, la vinguda de tots aquests artistes que avui dia, diguem, parlem d'aquesta manera tan tan engrescadora, tan mitòmana, sobre els Cravant, Picàvia, Glesses i tot la Sacharova, l'Otolloid, tots aquests que van venir a Barcelona i que ho saludem com ho saludem i ho saludàvem amb l'exposició com amb una mena de diguem de pleitesia, que bé que van venir aquí. Punts suspensius. I tanmateix, en realitat, tot aquest grup de gent que va venir aquí són uns perdedors. Uns perdedors no en la història de l'art, però sí en la Barcelona del moment. Són uns perdedors perquè hem de dir que ningú els hi va fer cas. Jo, que sóc cravanista, gràcies a l'amic Carles H. Mor, des de jove, quan fèiem aquesta exposició vaig arribar a la conclusió que en realitat Cravant va ser un home absolutament ningunejat per la societat d'aquell moment. El que era important era Jack Johnson, un home popular, un boxejador famosíssim que acabava de perdre el cetre mundial i suposo que se'n va parlar, no sé si se'n va parlar a la taula rodona, però un home també extraordinàriament interessant perquè era un negre que no podia tornar als Estats Units perquè s'havia casat amb una dona blanca, cosa que en l'any 17 el racisme als Estats Units no era inacceptable. Són una colla de vencedors als quals nosaltres hem rescatat, i amb això jo també he participat en el rescat, en la meva trajectòria com a investigador, a rescatar aquesta, diguem, aquesta colla de perdedors, perquè la Barcelona del moment era una Barcelona molt retrògrada, molt conservadora, segurament tan retrògrada i conservadora com la que tenim avui dia en l'àmbit cultural. Ja he dit que no vull parlar de política, no fos cas que ens posessin a la presó. Era una Barcelona retrògrada que no solament no va comprar res de tots aquests artistes que van passar per aquí, sinó que els va insultar, com el Francis Picàvia mateix diu en un dels números del seu 391, qualificant-nos els catalans com una cosa propera diguem, a una cosa com un drap brut, no recordo la cita exacta. Però no solament aquests, és que uns autòctons com Joan Miró, l'any 19, és a dir, ja ser fora d'aquest àmbit de la Primera Guerra Mundial, ell l'any 18 fa la primera exposició a les Galeries del Mau, aquest galerista que havia acollit a tota aquesta gran pleia d'artistes que ara saludem, però que, insisteixo, a Barcelona eren uns perdedors. I l'any 19 Miró escriu, tenint en compte que la seva primera exposició a les Galeries del Mau havia sigut un fracàs absolut també, quan dic que és una exposició un fracàs, que no ven res, que la crítica el deixa malament i que a més rep libels en contra d'ell, transfigurant el poema acròstic que li havia dedicat Joan Miró, dient que sortia Miró, les paraules de Miró eren convertides en la paraula merda. I Joan Miró envia una carta a un amic seu i li diu: jo renego dels que temen caure lluitant i s'acontenten del relatiu migradíssim triomf tingut entre quatre imbècils de Barcelona. Aquesta frase que li vaig explicar al Carles H. molt li entusiasmava, perquè deia que els imbècils de Barcelona no havien mort l'any 18, sinó que es mantenien imperturbablement fins als temps actuals. Ja he portat els 10 minuts de rigor, però deixeu-me acabar de perfilar aquesta idea. El conflicte, qui, els perdedors, i com els perdedors, com acaben sent guanyadors, perquè hi ha una sèrie de persones, historiadors, investigadors, que forcem la màquina
i alterem la situació d'aquell moment per fer visibles a uns artistes que en realitat a la ciutat en aquell moment van ser absolutament invisibles. La visibilitat, és a dir, el meu centre seria el conflicte i la visibilitat. Perquè aquests autors a la Barcelona del moment eren invisibles, no van tenir visibilitat. Qui tenia visibilitat en aquest moment? No tenia visibilitat l'art en el sentit gran del terme, sinó que la Barcelona del moment, això sí que crec que l'exposició nostra ho reflectia bé i el catàleg ho reflecteix fins a cert punt, era l'inici de la Barcelona que ara vivim ara. La Barcelona dels grans magatzems, la Barcelona de la gran publicitat, que ara ho és molt més, però que ja començava en aquells moments a generar-se. Perquè hi havia una altra invisibilitat d'un altre conflicte que no es veia, que era el del moviment obrer, el de l'anarquisme. Per aquí va passar Víctor Serge, un anarquista importantíssim, amic del Noi del Sucre, que escriu una novel·la ambientada a la Barcelona, i de Víctor Serge no teníem cap imatge del seu pas per Barcelona. Entre altres coses, per què? Perquè no hi ha hagut cap historiador que l'hagi rescatat per resituar-lo aquí. M'han dit que sembla que ha aparegut l'arxiu de Víctor Serge a Mèxic amb moltes cartes, cosa que molts dels que ens agrada estudiar l'anarquisme, moviment lligat directament a Catalunya, i no com ens ho presenten La Vanguardia com antisistema, sinó just tot el contrari, sembla que podríem tenir la possibilitat de recuperar aquest personatge. I acabo sobre la visibilitat i el conflicte. Sabeu que l'agost del 1917 hi ha una vaga general brutal a tot Espanya i a Barcelona també amb morts. Quan vam fer l'exposició vam estar buscant fotografies, imatges, pel·lícules dels morts, dels vaguistes, i no n'hi ha ni una. Només hi ha imatges dels vencedors, és a dir, dels militars que, com 100 anys després, ara, dominaven la ciutat de Barcelona. Bé, moltes gràcies també a tothom per haver vingut. També volia sobretot donar les gràcies al Museu Picasso i dir que per l'equip que estem treballant en l'Ain Sakharov ha estat una alegria i un honor que el museu participi en la nostra commemoració. Bé, jo, tal com ha explicat l'Eduard, el que faré serà parlar del que seria un exemple, un cas, d'artistes que arriben a Barcelona sobre aquestes dates. Otto Lloy i Olga Sakharov precisament es van conèixer en l'estiu que estava que comença la Primera Guerra Mundial. És l'estiu que el conflicte esclata. Ells estaven passant les vacances a Capri, a l'illa de Capri. Clar, jo penso que és difícil trobar d'altres artistes de l'avantguarda parisenca que anessin a passar les vacances a Capri, perquè era l'indret on anaven la jet set, no, d'Europa. Però hem de tenir en compte que Otto Lloy, que era el germà d'Arthur Craven, venia d'una classe social elevada. La seva família era una família que pertanyia a l'alta burgesia anglesa. Fins i tot sabem, no, que en la seva família hi havia lords i ladies, és a dir, que hi havia també un component aristocràtic. I Otto Lloy estava acostumat a viure molt bé. Olga Sakharov també, perquè ella era la filla d'un rus que treballava pel tsar. Era russa. Avui, jo sé que clar, m'ho trobo en moltes xerrades que estem fent aquests dies, molta gent la reivindica com a georgiana, perquè clar, avui dia Geòrgia és una república independent, no? Però en aquella època Geòrgia pertanyia a l'imperi rus i ella era russa. El seu pare era rus, el seu avi també, ella parlava rus, no sabia georgià, no sabia ni escriure ni parlar, bueno, ni georgià, i sempre a si mateixa es va reconèixer com a russa, la seva identitat era russa. Però també, com us deia abans, era una senyora que venia d'una alta burgesia tsarista. Per tant, estaven passant les seves vacances a Capri, una cosa una mica bueno, diferent, no?, que la resta de l'avantguarda de la bohèmia de Montparnasse.
tornen... És que en Capi... No, estaven passant les vacances dels dos i es van conèixer allà. Es van conèixer i es veu que això va ser una mena de fletxazo, que de seguida es van enamorar. Tornen a París i quan passa un any, que la guerra, el conflicte ja anava pujant de to, quan arriba l'estiu de 1915, Olga Sacharoff explica en una entrevista ja com 20 anys després, explica que ells van fer una mena com d'acte dadaista en el qual van agafar un mapa d'Europa i van fer com una mena de joc i van caure a Mallorca i van dir, doncs mira, anem a Mallorca. Suposo que no va ser així, però sí que em feia molta gràcia perquè quan ella dona aquesta explicació ja era una senyora que tenia més de 60 anys i donava aquesta explicació dadaista de per què havien arribat a Mallorca. Arriben, per tant, a la illa i passen l'estiu de 1915. Tornen a París i quan tornen a París ja al setembre del 1915 les coses, ja era una ciutat trista, una ciutat que estava immersa en l'ambient bèl·lic i per tant el que fan és marxar, decideixen marxar i aquí jo penso que hi ha una clau de per què arriben a Barcelona. I és que ells trien Ceret. El primer destí que ells trien és a la ciutat de Ceret i la tria, jo penso, per tot el que he anat estudiant, és que és una tria que té a veure amb que Olga Sacharoff en aquell moment pertanyia al cubisme, a l'avantguarda cubista. De fet, la primera vegada que ella es posa a París és al Saló de Tardor de 1912. I presenta unes obres que són uns bodegons i unes obres que és de l'estil que tenim aquí a l'exposició, que és aquell retrat que toma que hi ha amb un gat, és aquest estil d'un cubisme sintètic amb una reducció cromàtica molt estricta. Doncs aquest estil té èxit en el Saló de Tardor i crítics com per exemple Boxells, Lluís Boxells o fins i tot el propi Guillaume Apollinaire, el que fan és escriure grans, realment eren grans loes que feien a l'obra de Sacharoff. Crida molt l'atenció perquè és la primera vegada que ella es posava públicament a Europa i de seguida ja té aquesta atenció de la crítica i també del públic. De seguida la crítica doncs, la situa en el grup cubista, ella és una dels molts cubistes que hi havia en aquell moment a París. L'any següent, 1913, presenta obres també d'aquest estil al Saló dels Independents i novament la crítica és molt favorable i la continuen considerant una cubista més, fins i tot diuen que és dels artistes russos que hi havia en aquell moment a París, era la cubista, la que consideraven com una de les que més donaven empenta al cubisme del moment. Per tant, jo penso que ells trien Ceret perquè era ja en aquell moment començava a ser la ciutat de Meca del cubisme, però quan arriben el que es troben és que tots els artistes havien marxat i que només estava el que vivia allà, no? El Manolo. Estan uns dies a casa de Manolo amb la seva dona, amb la Totot, i clar, es veu que la cosa estava també xafada i avorrida i el Manolo és el que sembla seva tenir la idea de dir-los que per què no venien a Barcelona, per què no continuaven viatge a Barcelona. I sí, efectivament va ser d'aquesta manera. El Manolo també els va recomanar una pensió que es deia La Comercial, que estava molt a prop de la catedral, al carrer Sagristans, i arriben allà, arriben a la pensió aquesta. Sembla ser... A veure, jo el que he trobat als diaris de l'època que era una pensió molt baratona, que oferia menjar molt barat i ells, clar, els hi va semblar un cutrerio la pensió aquesta, veritablement, no? I el que diuen és que van sortir d'allà corrents perquè fins i tot s'havien quedat espantats perquè hi havia un senyor que menjava pollastre amb les mans. I jo i Olga Sacharoff van quedar
espantadíssims d'això. Clar, per què explico aquestes anècdotes? Perquè em sembla que el Craven era una mica diferent del seu germà i de la seva cunyada, almenys, no? Perquè l'Otto i l'Olga és cert que sempre van tenir aquesta pose una mica aristocràtica. Clar, com que la pensió no els agrada, comencen a passejar per Barcelona i finalment troben que els agradava, clar, quin barri, la part alta de Barcelona, i acaben trobant una casa a Vallcarca. És en aquesta casa quan, on arriba Craven amb la seva dona René i conviuen els quatre, les dues parelles, conviuen uns mesos de 1916, els mesos que coincideixen amb el combat de boxa, estan les dues parelles vivint allà al carrer Albigesos. El que jo he trobat en totes les cartes que he pogut llegir d'Otto Lloy i d'Olga Sacharoff d'aquesta època és que el que penso és que no hi havia gaire bona relació entre els germans. Crec que també és una idea que m'ha anat formant perquè he llegit moltes cartes de Lloy i de Sacharoff. Jo penso que Lloy mai va portar bé el tema de que el seu germà fos més conegut o més famós en l'ambient dels artistes parisencs i que a més també la seva dona tenia molt més d'èxit que ell. Una de les coses que sempre va tenir una gran il·lusió Otto Lloy era de que la seva obra fos acceptada al Saló de Tardor i les presentava, però mai la van acceptar. No? I en canvi, Olga Sacharoff, sempre, després de la guerra, ella durant 20 anys, cada edició del Saló de Tardor de París, del Saló dels Independents, de l'Aragné i del Saló de Tulleries, participava tots i a Otto Lloy mai li van acceptar una obra. Jo penso que això no ho portava gaire bé. I sí que he llegit cartes en les que no parlava amb molt d'entusiasme del seu germà Craven. També he buscat i rebuscat, a veure, he mirat així amb lupa totes les fotografies del combat, a veure si l'Olga i l'Otto estaven al combat. Jo penso que igual Sacharoff no, però segurament que jo hi sí, que hagi assistit al combat de boxa. El cert és que quan Craven marxa de Barcelona, la relació dels germans pràcticament ja és a través de cartes i mai més es tornen a veure. Què fan Lloy i Sacharoff quan estan a Barcelona? Doncs una mica el que ha explicat ja al Joan Maria. No tenen relació amb els artistes d'aquí, ells el que estan és només en contacte amb els artistes que jo penso que també ells van tenir aquest paper d'anar convidant a la resta i fins i tot arriba un moment que comparteixen pis al carrer República Argentina amb la parella Picàvia Gabriel Buffet. Gabriel Buffet, que crec que també és una dona que s'hauria de reivindicar molt perquè és una escriptora fantàstica, jo he après molt de Craven llegint-la a ella, i a més és una senyora que va viure 104 anys i ha deixat una obra literària enorme, i els anys que va estar casada amb Picàvia deixa crònica de Barcelona d'aquesta època, i ella és la que explica, no?, que anaven a la Luna, els agradava molt jugar a billars en el Novedades, anaven a l'Hotel Colón, però feien una vida molt entre ells, entre els artistes estrangers. Vaig acabant perquè penso que també ja han passat els meus 10 minuts, després si un cas el que podria explicar és una mica més l'activitat artística d'ells en aquesta època. Gràcies. Sí, de fet, també et faré alguna pregunta que m'ha sorgit. Bé, per explicar la Barcelona de la Primera Guerra Mundial, aquesta Barcelona que podríem situar entre 1914 i 1919, tot i que el 19 ja havia acabat la guerra, és una Barcelona que ja partia prèviament d'un procés que s'havia iniciat el 1908. Pensem que Barcelona estava dins d'un procés de transformació i de modernització que el seu vaixell insigni havia sigut l'obertura de la Via Laietana i que tenia com a conseqüència també d'aquesta obertura de la Via Laietana
un gravíssim problema social que ja s'havia evidenciat un any després amb la Setmana Tràgica. Recordeu que molta de la gent, la Via Laietana, suposa el desnonament d'unes 10.000 persones que es queden al carrer sense casa i sense cap mena de compensació, i que moltes d'aquestes 10.000 persones seran els protagonistes de la Setmana Tràgica de 1909, i això crearà molt mal ambient a la ciutat. Aquest mal ambient encara es podia veure el 1914. Per tant, és una ciutat que, per una banda, és una ciutat en transformació, on està entrant la modernitat, sobretot pel Paral·lel. El Paral·lel és el gran fenomen de la Barcelona de l'època, és una avinguda d'oci popular, és una avinguda on arriben les grans novetats d'aquell moment, en principi el tango i posteriorment el jazz durant els anys de la guerra, però també és una ciutat, el 1914 es crea la Mancomunitat de Catalunya i es comencen una sèrie d'obres hidràuliques, es fa una xarxa de telefonia moderna, és l'època en què la ciutat comença a electrificar-se, és l'època en què la ciutat comença a veure tràfic rodat per tot arreu, és una època en què, per cert, amb la qüestió dels automòbils, és una ciutat caòtica, penseu que encara no hi ha semàfors, encara no hi ha matrícules, i conduir una mica per Barcelona és jugar-se la vida. És una ciutat que l'any 1911, molt poquet abans d'això, tenia uns 600.000 habitants, és a dir, no és una ciutat gaire gran, però en aquell moment està fent una sèrie d'expansions que després, en la dècada següent, es convertiran en detalls importants de la ciutat, com és que en aquest període per primera vegada es comença a domesticar la muntanya de Montjuïc, una muntanya que havia estat molt mal vista pels barcelonins, una muntanya encara molt feréstega, que estava dominada pel castell i que estava dominada sobretot per la repressió dels militars exercida des d'aquell castell. Per altra banda, és una ciutat que s'està obrint, com ha dit en Joan, a una sèrie de fenòmens com els grans magatzems. Els grans magatzems es posen de moda, n'hi ha un que és emblemàtic, que és els Almacenes del Siglo, que estava a la Rambla, uns magatzems que es cremaran a l'any 32, i un dels dependents d'aquells magatzems que morirà per aquestes fetges el coneixeran com el Santet. Era un dependent dels Almacenes del Siglo que va profetitzar la seva pròpia mort, que està enterrat al cementiri de Poblenou, i si algun dia hi passeu i voleu anar a veure la seva tomba, veureu que està plena d'exbots i de notetes de gent que venia a demanar coses perquè diuen que és miraculós. Segurament deu ser el primer empleat de grans magatzems que fa miracles. Per altra banda, és una època marcada per l'expansió del turisme. El turisme és un fenomen completament nou. Penseu que la Societat d'Atracció de Forasters de Barcelona es crea el 1908, el 1914 està en plena activitat, tenien el seu local a la Rambla, on ara hi ha l'Hogar Gallego, i era una societat que publicava llibres, publicava revistes, feia, per exemple, una de les seves iniciatives era pujar en els trens que feien la línia de París a Madrid i oferir folletos, oferir paperets de publicitat de la Costa Brava, de la Costa Daurada o de la ciutat de Barcelona. És també un moment en què apareix un nou fenomen, i a més un nou fenomen que està molt relacionat amb Arthur Craven, que és l'esport. Sobretot, inicialment, hi ha dos esports que es posaran de moda, un és la boxa, l'altre és el ciclisme. Són dos activitats que generaran tanta expectació entre el públic que apareixeran els primers diaris esportius i les primeres revistes. El Mundo Deportivo és d'aquella època, per exemple. Per altra banda, la premsa també registra un fenomen que s'estava començant a donar a principis del segle XX, però en aquesta època s'extendrà totalment, que són les revistes il·lustrades. Penseu que durant el segle XIX els diaris no tenien fotografies, mentre que a partir de Mariez Corrent, a la dècada de 1890, i sobretot en el cas català, a partir de l'enterro de mossèn Cinto Verdaguer el 1902, la premsa sense fotografies no es concebrà. Les fotografies donaran una altra visió del que és la realitat al lector de diaris i faran que la premsa es popularitzi i arribi a tot arreu.
Per altra banda, hi ha un altre fenomen que serà molt important posteriorment per Barcelona en aquella època. Hi ha un barri que en aquell moment es coneixia com el barri de les Drassanes, un barri que rodejava l'antiga caserna de les Drassanes. Era un barri de prostitució i de tavernes de mala mort que estava pensat només pel gaudi dels militars, i en l'any 1913 Juli Vallmitjana agafa tota la redacció de l'Esquella de la Torratxa i se'ls emporta a visitar aquests locals de mala mort i fan un número especial que serà històric, perquè de fet, tot i que el nom el rebrà uns anys més tard, allò és el naixement del barri xino. Un barri xino que també atraurà a tota aquesta colla d'artistes que arribaran a la Primera Guerra Mundial i que molts d'ells donaran una visió de Barcelona com un lloc on hi ha molts cabarets, moltes sales de festes, molts locals nocturns. De fet, no es pot entendre l'activitat que hi ha al paral·lel sense entendre que al costat tenia un lloc tan emblemàtic com el barri xino. Per altra banda, també és l'època dels parcs d'atraccions, dels parcs d'atraccions i dels casinos. En aquesta època surt el gran casino de la Rabassada, que és un dels locals mítics de la història de Barcelona d'aquells anys, on, fixeu-vos si es deien coses curioses sobre ell, que es deia que tenien una sala pels suïcides que perdien en el joc i preferien pagar-se un tiro en el mateix casino que no tornar a casa sense un duro. De fet, tothom que té família a Barcelona en aquella època, i en aquest cas jo seria un exemple, però en conec diversos de persones que conec que la família és de Barcelona, en aquests anys és molt freqüent que algun membre de la teva família s'hagi arruïnat pel joc, perquè era una època en què el joc estava molt present. El paral·lel no solament era un lloc on hi havia teatres i on hi havia cabarets, sinó també era un lloc on hi havia pasteres de joc, llocs on la gent anava a polir-se els calés, els daus o a les cartes. És un període també en què surten un munt de grans restaurants i de grans cafès. Potser el cas més conegut i el més popular de l'època seria la Maison Dorée. La Maison Dorée acaba just l'any que acaba la Primera Guerra Mundial, i durant els anys de la Primera Guerra Mundial és el local de luxe per excel·lència de la ciutat. Estava situat a la plaça Catalunya, cantonada amb el carrer Rivadeneyra, i és un local que va generar moltíssimes llegendes. Per exemple, es diu que tenien un cartell a la porta que deia «Tenim te de les 5 a les 7 de la tarda». O també es deia que va ser el primer lloc de Barcelona que va tindre una porta giratòria, i que aquesta porta giratòria la gent deia, evidentment no era cert, però deia que aprofitant el moviment circular de la porta giratòria feien funcionar un gran molinet de cafè que tenien al soterrani. És a dir, era un lloc que no solament reunia molta gent i reunia grans tertúlies, Rossinyol o Casas, per exemple, eren clients habituals, sinó que a nivell popular va generar moltíssimes històries i moltíssimes llegendes urbanes. Però si per una banda la ciutat estava en creixement i estava en transformació, l'altra gran pota per entendre la ciutat d'aquesta època és el moviment obrer, un moviment obrer que vivia en uns barris realment bastant lamentables. Penseu que a Barcelona hi havia epidèmies de tifus cada any que s'emportaven víctimes mortals. Cada estiu hi havia una epidèmia de tifus pràcticament des de mitjans del segle XIX. De fet, quan esclata la Guerra Mundial, l'estiu de 1914, Barcelona està patint una gran epidèmia de tifus que farà que de les dues companyies que subministren aigua a la ciutat, la companyia d'aigües de Montcada i la companyia que regentava el que abans havia sigut el Rec Comtal, una d'aquestes companyies, la de les aigües de Montcada, es contamina, i davant de la passivitat de l'Ajuntament, que no vol tancar fonts, tindrà que ser un dels químics de l'Institut de Toxicologia de l'Ajuntament de Barcelona qui marqui les fonts contaminades amb una creu vermella. És a dir, és una ciutat que per una banda està creixent en quant als seus serveis i en quant a la seva imatge fins al punt de ser l'inici de la ciutat que nosaltres reconeixem com a Barcelona, per altra banda és una ciutat que té molts problemes estructurals que encara no s'han solucionat. Per exemple,
les vagues obreres d'aquella època faran que hi hagi una gran vaga el 1916 que reclamarà la jornada d'11 hores, pensem com era la cosa, el 1917 hi ha la gran vaga general que serà comuna a tota Espanya, el 1918 hi ha una vaga interessantíssima que és la vaga de les mestresses de casa, les dones que es neguen a anar a les fàbriques perquè les matèries primes, sobretot el pa i el carbó, han pujat desmesuradament de preu per l'especulació que ha provocat la guerra, i hi haurà una gran vaga de dones que serà molt comentada per la premsa de l'època perquè és pràcticament inusitat pels homes de 1918 que les dones es puguin posar en vaga. Això arribarà fins al 1919, que és la gran vaga de la canadenca, la vaga que no oblidem farà gràcies al sindicat de la CNT i dels anarquistes que estan en vaga en aquell moment que tinguem la jornada laboral de 8 hores, cosa que normalment s'oblida. Tot això a sobre ve agreujat pel fet de que l'esclat de la Primera Guerra Mundial polaritza la societat catalana. Per una banda tenim els germanòfils, els aliats dels partidaris d'Alemanya, bàsicament monàrquics, conservadors i gent del camp, i per altra banda tenim els aliadòfils, que és el moviment popular, el moviment proletari i la classe mitja. Els enfrontaments d'aquests dos grups a Barcelona, potser el primer cas conegut és la baralla que hi haurà amb trets el Teatre Soriano del Paral·lel, el que ara és el Victòria, quan es fa un homenatge a Bèlgica, que acabava de ser invadida pels alemanys, i els representants de les nacions aliades es presenten al teatre i venen uns provocadors alemanys a donar visques al Kaiser i a Alemanya, i acaba a hòstia límpia, i curiosament l'única persona que acaba a l'hospital en aquella ocasió és un pobre sereno que entra a separar la gent i li foten un tret. Curiosament. Bé, és una zona, és una època en què es crea un empresariat que treballa pels dos bàndols, un empresariat que farà negocis venent tant als alemanys com als aliats, i un empresariat que s'enriquirà enormement, i això també es traduirà en que a Barcelona es mouran grans capitals fins al punt de que es crea un port franc, es crea el que coneixem com la zona franca, que a partir de 1916. Diuen els diaris de l'època que tots els treballadors del port treballaven per un o altre servei secret, perquè quan parlem de la gent que va vindre, a vegades tenim la tendència a pensar que només van vindre artistes, van vindre molts desertors i també van vindre molts espies. L'espionatge tant d'un costat com de l'altre va funcionar bastament a Barcelona. El cas potser més conegut seria el cas de Bravo Portillo, el que era el cap de la policia barcelonina, que treballava per l'espionatge alemany, que va ser el que va muntar les primeres xarxes de pistolers de la patronal, que a partir de 1919 i 1920 donen inici a un altre període de la història de Barcelona, que és el pistolerisme, sobretot a partir de l'assassinat de Francesc Layret el 1920, però abans ja havíem tingut l'assassinat de Pau Sabater, el Tero, que era un sindicalista molt conegut. Bé, és una ciutat que està molt polaritzada durant aquells anys, però que jo crec que en línies generals el que es va crear en aquell moment és una ciutat tal i com avui dia la reconeixem. Segurament si viatgéssim a la Barcelona de 1913, a la Barcelona anterior a la Primera Guerra Mundial, ens sonaria ben poca cosa el que hi havia, tant a nivell social com a nivell com en el paisatge. Segurament trobaríem a faltar moltíssimes coses que van aparèixer precisament gràcies a la Primera Guerra Mundial. Entre altres coses, des de mercats municipals a edificis carismàtics. O per exemple, ara em ve al cap el carrer Universitat, que va ser rebatejat com Enrique Granados a partir de que Enrique Granados morís en un vaixell francès torpedinat
pels alemanys, crec que era l'Essex. És a dir, les traces de la Primera Guerra Mundial encara les podem veure avui dia. Tenim fins i tot un barri que es diu el Verdum, que va ser inaugurat el 1919 i que evidentment li van posar el nom per la batalla. No sé si m'he passat de temps. Ets una enciclopèdia, realment. Jo, de fet, justament, passo a la Malén, que, de fet, hi ha una cosa que comentàvem abans també, que és com una de les coses d'aquest retorn de Picasso a Barcelona el 1917 és aquesta relació o no relació amb tot aquest moviment obrer i polític i també artístic de l'època. Però, bueno, endavant, Malén. Doncs Picasso torna a aquesta ciutat canviant i convulsa que ha explicat el Xavier. Realment per ell Picasso va marxar de Barcelona definitivament l'any 1904. Sí que havia tornat alguna vegada, però sempre de pas, per anar a Gósol, a Horta de Sant Joan, a Cadaqués, i a l'any 13 per la mort del seu pare, però mai havia estat tant temps com estarà aquests mesos de l'any 1917. Però el que jo trobo que és més important i per nosaltres, com museu i com picassians, és que és l'última vegada, la darrera vegada que Picasso pinta a Barcelona, perquè torna l'any 33-34 com turista, però no té, no té producció artística, com tindrà i molt rica aquest any 1917. Però Picasso, com altres artistes, com Marie Lorenzin, Anglès, Joy, els Delaunay, ve a Barcelona, però ell no està fugint de la guerra ni de l'ambient opressiu que pot trobar a París, sinó que hi ve per dos motius. El primer, per amor, i el segon, perquè està venint amb els ballets russos i perquè realment té curiositat per veure com agafarà el públic del seu país, de la seva ciutat, Barcelona, com veuran aquesta nova iniciativa de portar l'avantguarda als ballets tradicionals. No? Llavors, Picasso sempre s'ha dit que havia estat dues vegades aquí a Barcelona l'any 1917 i podem dir que sí, que són dues vegades, però que tot és una del 6 al 16 de juny i l'altra del 21 de juny al 19 de novembre. Perdó. A la bibliografia picassiana trobem moltes vegades que aquí va estar el mes de gener. Això es deu a un error a la datació d'una carta i que s'ha anat repetint l'error. Però realment quan es va fer, ja fa molts anys, la correspondència entre Picasso i Apollinaire, els autors del llibre ja van poder datar aquesta carta que Picasso envia a Apollinaire dient que s'ha trobat a Picàvia a la cursa de toros i aquest primer historiador la datava el mes de gener, però realment hem pogut comprovar que s'ha pogut comprovar que era el mes d'octubre. Sí que és cert que Picasso havia pensat en venir a Barcelona el mes de gener per presentar la seva nòvia d'aquell moment, que era Irene Lagut, a la seva mare. Però Irene Lagut i Picasso van trencar, per tant el motiu del viatge va quedar anul·lat i si comprovem l'activitat de Picasso en el mes de gener a París és absolutament impossible que vingués, no? Perquè va assistir a l'homenatge a Apollinaire, va firmar el contracte amb el Diagilet dels ballets russos, va assistir a l'homenatge a Braque, va assistir a les exposicions de l'Ire Palet, o sigui que era impossible que vingués aquí. Sí que és cert que Picasso ve dues vegades, la primera del 6 al 16, quan tota la companyia dels ballets russos estan a Madrid, ell està a les primeres estrenes, però ve a Barcelona a veure la seva família i ja pensant quedar-se i esperant aquí els ballets russos quan vinguin ells el 21 de juny, però Picasso rep un telegrama el dia 13, firmat per la Olga Koklova i el Sergei Diaghilev, demanant-li que torni a Madrid perquè el rei, Alfons XIII, ha demanat que es reprogrami Parade i vol conèixer l'espanyol autor del ballet. Picasso al començament no contesta, però sí que rep un segon telegrama del Diaghilev el dia 15 insistint molt en l'interès del rei en conèixer aquest autor espanyol tan significatiu. Picasso, que en aquell moment segurament estava sortint amb la Olga i un dels valors que va trobar la Olga, a part de la seva bellesa, és que era part de la petita noblesa russa, doncs va estar bastant emocionat per aquest interès del rei i realment va tornar a Madrid. Tornarà a Barcelona el 21 de juny amb tota la companyia i quedarà fins al 19 de novembre. Aquí hi ha una cosa que s'ha de desmitificar una mica,
I a Picasso no es quedarà voluntàriament a Barcelona tants mesos, perquè ell, un cop la companyia marxa per gira per Latinoamèrica, ja es queda aquí amb Olga, amb interès de tornar a París. Però com a Olga tenia un visat col·lectiu amb tota la companyia dels ballets russos, en el moment que Olga es queda a Barcelona desvinculada de la companyia, Olga perd els papers, és una indocumentada i no pot tornar a París. Picasso mobilitza a tots els seus amics aquí a Barcelona i a París per aconseguir aquests papers, però realment té molt mala sort per diversos motius. En primer lloc perquè mor Paul Porel, que és la persona que els està ajudant, i en segon lloc per la vaga general aquí a Barcelona. Per tant, es ralenteix tot i hauran d'estar aquí fins a finals de novembre. No? Per tant, Picasso no es queda voluntàriament, però sí que durant aquests mesos Picasso té una activitat bastant important des del punt de vista artístic, fa uns 11 olis, pensem en 5 mesos, olis importants, i fa sobretot 3 carrets de dibuixos prolíficament, bueno, no queda pràcticament un tros de paper sense dibuixar. Una de les coses que a mi m'ha cridat molt l'atenció, Picasso, podem dir que Picasso en aquell moment és l'avantguarda, no? Picasso està aquí a Barcelona i no es relaciona pràcticament amb els artistes d'avantguarda que podem tenir en aquell moment. Sí que es trobarà en Picàvia, però es trobarà a Picàvia als Toros, el 14 d'octubre. I, per exemple, sabem que estan els Delaunay, el Robert i la Sonia, coincideixen, estan al mes de juny i estan al mes d'octubre-novembre, i realment Picasso no es relaciona. Inclús hi ha una carta del Robert Delaunay a l'Albert Glés dient: m'he trobat al carrer el Bribón de Picasso, no? O sigui, com menyspreant una mica a Picasso. I després, quan es talla, gràcies a les memòries de la Sonia Delaunay, sabem que quan es talla la revolució russa, o sigui el 7 de novembre, nostre 7 de novembre, estan passejant a les Rambles i els Delaunay van a veure el espectacle de Parat, i que és el 10 de novembre, i realment Robert s'alegra molt que sigui un fracàs. No? I ell diu: i veus, ja t'ho deia, que aquest Bribón de Picasso ho ha fet tot malament, etcètera, etcètera. No? Picasso, per tant, no es relaciona amb aquests artistes d'avantguarda. Però tampoc es relacionarà amb una altra avantguarda incipient que tenim aquí a Barcelona, com pot ser Torres García en aquell moment, que està fent el gir artístic tan important, amb Barrades. No va a la Sala del Mau, o sigui, Picasso s'alinea amb els artistes, podríem dir, de la seva joventut, de quan ell estava aquí a Quatre Gats. Picasso es relacionarà als artistes que en aquell moment no representen ja l'avantguarda, i podríem dir que són els artistes representats a les Galeries Laietana. Picasso va a les Galeries Laietana perquè li fan el seu homenatge el 16 de juny, però va repetides vegades, però en canvi no va a les del Mau. No? Per exemple, és molt significatiu que quan acaba l'exposició d'art francès el 6 de juliol, el dia 7 es fa un homenatge al gran restaurant del Tibidabo, al qual Picasso assisteix, i després la gran festa que dura fins a altes hores de la matinada a les Galeries Laietana. Picasso està present, com surten tots els diaris, i 2 dies més tard es fa un altre homenatge als artistes francesos a les del Mau, i Picasso no assisteix, no? I llavors a tot el llistat sí que va Torres García i sí que va altres artistes més avantguardistes, però Picasso no hi va. Picasso, per tant, quan està aquí es relaciona amb uns artistes que podíem dir els seus amics, podíem dir que des del punt de vista estilístic, artístic, intel·lectual, no tenen res a veure. Per exemple, Picasso freqüenta molt a Rafael Martínez Padilla, el qual pinta la seva model Fatma, la seva companya Fatma, que és l'obra que tenim puntillista a dalt, però també sabem que es relaciona amb ell, van junts al teatre, van junts al Canari de la Garriga, té molta relació amb aquest tipus de pintors. Una altra cosa que a mi m'ha xocat una mica, no? Quan, bueno, sí, més o menys podríem dir que m'ha xocat, sempre que parlem de Picasso mirant-lo des d'ara, no? D'aquell moment. No? Llavors, Picasso, quan es parla políticament, sempre es parla del compromís de Picasso en contra del Franco, del compromís de Picasso envers el comunisme, etc. Però quan mires aquí l'actitud de Picasso
davant dels fets que estaven passant aquí a Barcelona, bueno, al món sencer, però també a Barcelona concretament, és la indiferència absoluta de Picasso. En la seva correspondència no trobem ni un comentari de la situació política que està passant a Barcelona. Picasso no és molt donat al llarg de la seva vida a escriure, però sí que ho és en aquest moment, perquè per aquest motiu que us he dit, no? De que ell està intentant trobar els papers per poder sortir d'Olga, i amb les cartes que escriu al Cocteau o a Valentín Gros o a l'Arjan i tota aquesta gent, en un sol moment fa menció dels casos tan greus que estan passant a Barcelona. Estant Picasso a Barcelona és quan el Dato suspèn les garanties democràtiques, és quan es posa la censura de premsa. Estant Picasso a Barcelona hi ha la vaga general, hi ha quan està l'exèrcit el dia 13 d'agost, Picasso està a Barcelona, Picasso no fa menció ni en els seus dibuixos ni en els seus carnets. Picasso què fa? El que diu a la revista Trossos, no? En Pau Picasso turista. Picasso trepitja la nostra ciutat, va veure, com tu has dit, la nova Barcelona que ell no reconeix. Picasso fa de turista perquè passeja, sí, pel passeig Colón, que ara ja és un gran passeig, no com era quan ell estava aquí de petit, passeja per les Rambles, però Picasso va al Tibidabo. Tenim fotos a l'exposició molt interessants, que eren inèdites, de Picasso al Tibidabo, no? Com les grans atraccions, s'està construint el temple del Sagrat Cor, va al gran restaurant del Tibidabo. Picasso fa turisme, també fa turisme, tal qual ho entenem, fa turisme de costes. Picasso se'n va a Comarruga, s'escapa amb l'Olga a Comarruga a banyar-se, no? El dia 14 de juliol, no? Quan aquí ja està en plena evolució política. No? Llavors, a mi, sobretot quan vaig estudiar aquest període, em van sobtar molt aquestes dues coses, no? La indiferència política de Picasso en aquest moment, i sobretot la no relació amb, podríem dir, a l'art d'avantguarda, el que representava l'art d'avantguarda en aquest moment a Barcelona, i el seu constant contacte amb els seus amics, que són els artistes que en aquell moment ja estaven hipersuperats. De fet, havíem previst una segona ronda, igual de gairebé igual de llarga. Veig que són les vuit tocades, i com que m'agradaria d'una banda que no passar-nos d'una hora i mitja, que ja crec que és prou paciència i us ho agraïm, i m'agradaria també obrir preguntes, que m'imagino que en teniu. Almenys, Emmanuel, contamos con una pregunta tuya per a ells. I m'agradaria potser, és que jo em quedaria tota la nit parlant i sobretot escoltant-vos més aviat, potser una pinzellada molt breu de cadascú de vosaltres, també tenint en compte el que ha dit la resta de la taula, i obriríem preguntes, si us sembla bé. Pues, comença... Jo tinc algunes coses aquí, algunes preguntes, però bueno, crec que heu esbossat tants temes que crec que qualsevol pinzellada pot anar bé. I sobretot crec que és interessant tota una cosa que ha anat sortint bastant, aquestes relacions, d'una banda, aquesta mirada des del present mitificadora d'uns artistes que venen de fora, que contrasta molt amb la realitat del moment, i potser aquesta necessitat de vegades de la ciutat, doncs, que va una miqueta més lenta que altres ciutats on l'avantguarda i les noves idees s'obrien pas més ràpidament. Bueno, molt interessant el que han dit els meus companys, de fet, respecte al que deia la Malena sobre aquesta sorpresa respecte a Picasso, m'ho faig venir bé per dir allò que jo plantejava, com ens llegiran d'aquí 100 anys, no? I com ens llegiran també a la gent que ens dediquem a la cultura avui dia respecte als compromisos que adquirim amb el present, no? Aprofito, deixeu-me llegir un tros, sabeu, un quan escriu, la majoria de vegades, jo sóc molt crític amb el que escric, però hi ha a l'epíleg que vam escriure amb el Fèlix d'aquest catàleg, és un epíleg amb el qual em sento molt identificat, i si me'l deixeu el llegeixo, que és molt curt. He portat la versió castellana, i ho llegeixo en castellà. A l'epíleg es diu La Barcelona visible, que té a veure sobre això que us deia de la visibilitat i la invisibilitat, eh? Digo, hace 100 años Barcelona despertó en el inicio de un nuevo paradigma cultural, el reinado de la visualidad.
Aunque España decidiera no entrar en guerra, la ciudad, pese a su neutralidad, no vivió ajena a todo lo que suponía aquella contienda armada. Además, los conflictos sociales afloraban con virulencia y los movimientos obreros planteaban nuevas estrategias de oposición a las desigualdades entre clases. Tampoco dejaron de manifestarse las tensiones culturales entre los defensores de la tradición o las tradiciones y quienes querían adaptarse a los nuevos tiempos. Todas estas tensiones ya no se expresaban tan solo por medio de la palabra y el convencional régimen aristocrático del arte. Ahora los fenómenos existían porque eran visibles, se registraban visualmente y podían llegar a amplias capas de la población. La cultura de la ilustración, donde la palabra tiene una función primordial, confluye y se tensiona con la cultura de masas y da origen a un mundo lleno de signos icónicos que nos bombardean sin cesar. En los años de la Primera Guerra Mundial estos contrastes se acentúan. El conflicto bélico coincide con un periodo de gran socialización de la imagen tecnológica, la fotografía impresa, el cartelismo, la definitiva implantación del cine, la publicidad urbana, que convive, claro está, con todas las manifestaciones artísticas tradicionales. Las imágenes que se generaban y se veían en la capital catalana entre 1914 y 1918 revelaban esta convivencia de registros visuales diversos, como pretende reflejar la exposición, el volumen. Mientras los artistas hacían dibujos o caricaturas con motivos inspirados en la guerra que se libraba al otro lado de los Pirineos, se publicaban fotografías del frente, la empresa Gaumont rodaba reportajes sobre la vida barcelonesa, las casas chocolateras editaban colecciones de cromos con imágenes del conflicto o, por poner solo un ejemplo más, se inauguraba un museo de la guerra en el Tibidabo. Y junto a todas estas iniciativas, naturalmente, el sistema cultural procuraba mantener una cierta normalidad. Las salas de arte continuaban exponiendo obras de maestros autóctonos o de aquellos que acudían a la ciudad huyendo de la guerra real. Se publicaban libros y revistas de las temáticas más dispares y los artistas trabajaban en asuntos directamente relacionados con la modernidad o siguiendo las confusas directrices noucentistas, mezclaban sus contenidos con una Cataluña ideal. La Barcelona de los años de la Primera Gran Guerra Internacional presenta, por consiguiente, una visualidad híbrida, como todas las sociedades que se desarrollan a lo largo del siglo XX. Una visualidad híbrida o incluso convulsa que el propio conflicto bélico no hace más que acrecentar. Barcelona estaba entrando de lleno en la modernidad industrial, tecnológica, de la comunicación y también artística. La cultura de masas se hallaba en plena expansión en aquella Barcelona que combinaba la vida alegre de los barrios portuarios con la acción cultural de la mancomunidad. Y todas las tensiones políticas, obreras y culturales del momento tienen su reflejo en los más variados formatos visuales. La fotografía, las ilustraciones, las revistas, las postales, la publicidad, los cromos, el cine y, evidentemente, las artes tradicionales que luchan por recolocarse. Llegia això i pensava si no estava parlant de l'actualitat, però això és una altra cosa. Bé, a mi m'ha interessat molt el que ha explicat la Malem, perquè una de les coses que jo estic sempre donant-li voltes era si Picasso s'havia relacionat amb jo i Sakharov quan havia estat aquí al 17. Jo sí que he pogut demostrar la relació entre Picasso i Sakharov i jo en cartes que he trobat i de fet en l'exposició de Girona tenim una postal que li envia Picasso a jo i Sakharov, però ja és dels anys 50. Per tant, jo sí que penso que es coneixien d'abans, sobretot perquè el doctor Reventós, que era molt amic de Picasso, també era molt amic de la parella Joy i Sakharov, i jo penso que sí que es coneixien, però no, clar, no sabia si exactament en aquests anys havien coincidit. També és cert que moltes vegades s'ha escrit que Olga Sakharov havia exposat a les Dalmau en aquesta època i també he pogut demostrar que no és cert. Sakharov mai va exposar a la sala Dalmau. L'única col·laboració que està demostrada entre Dalmau i ella és, i també d'Otto Joy, és la publicació de la revista 391, que va ser, bueno, sabeu que dirigia Picàvia i que Dalmau va publicar aquí en Barcelona, i on surt una imatge d'Olga Sakharov il·lustrant un text de Masjakov. Ella aquí el que va triar és una imatge d'una maternitat, que és un dels temes que després al llarg de tota la seva vida va treballar. I en canvi el seu marit tria el tema dels escacs, que també és un tema molt cubista, no? Però de fet
tret d'aquesta incursió en 391, ells no van tenir una activitat artística important ni pública. Segurament a casa seva sí que Sakharov pintaria, però no va tenir cap participació a la vida pública artística de Barcelona. De fet, la primera vegada que els dos van exposar va ser el 1922, quan la guerra ja s'havia acabat, tothom havia marxat, i com sabeu, ells són els únics que es van quedar. Es queden ja quan la guerra acaba, però en realitat tampoc... A veure, el que es queda és Otto Lloy, perquè Olga Sakharov, quan arriba l'any 20, ells vivien fins a l'any 20, després ells van llogar una casa amb jardí molt bonica al carrer Bertran, i allà ella sí que sabem que pintava, però ni venia obra ni tenia cap relació amb artistes de la ciutat. Després, quan arriba l'any 20, ells lloguen un pis a Gràcia, però Olga Sakharov marxa, i aquí se li presenta com un dilema enorme, que és quedar-se a Barcelona amb el seu marit o marxar a París a continuar la seva carrera. Per què Lloy es queda a Barcelona? Doncs perquè ja es veu que l'home arriba un moment que va veure que això de la pintura no se li estava donant, no tenia molta sort. Després ja sí que sabem que té la seva carrera com a fotògraf, però en aquella època ell veu que no té sortida com a artista i decideix dedicar-se, com ja feia el seu pare, als negocis. El pare de Lloy i de Craven, de fet, vivia en Suïssa, perquè es veu que va tenir un problema important. Jo el que m'he trobat és que es veu que va fer una estafa a Anglaterra i va haver de fugir a Suïssa, i es veu que en Suïssa tampoc tenia negocis gaire, bueno, no eren molt, molt, molt clars, no? I Lloy decideix dedicar-se als negocis i veu que aquí a Barcelona té més oportunitat. Sempre estava muntant empreses, petites empreses que es dedicaven a la importació i a l'exportació, i sempre estava fent coses d'aquestes, però ella decideix que sí, que aquí a Barcelona no pot continuar la seva carrera artística. I a l'exposició de Girona he posat una carta on ella diu clarament que si volia tenir una carrera com a artista havia d'estar a París, que ella tenia claríssim que la ciutat en aquell moment, la capital de l'art, era París, i que ella havia d'estar allà. I diu literalment que Barcelona, sobre ella, el que tenia era un efecte narcotitzant. I que, clar, que ella trobava molt a faltar l'Otto, li deia que l'estimava, que era una carta així com molt enamorada, la que he triat per posar, perquè ella li deia que estava absolutament enamorada, que el trobava molt a faltar, però que ella s'havia de quedar a París, perquè era l'única ciutat on podia continuar la seva carrera. I a partir d'aquí, des de l'any 20 fins al 40, que és quan esclata la Segona Guerra, ella sempre va viure a París. Vivien separats, ell vivia a Barcelona, ella vivia a París, i sí que és cert que ella venia als estius, però en realitat la seva carrera important, i la que a mi més m'ha interessat i he intentat que a l'exposició de Girona això quedés reflectit, és la seva carrera com a dona, les avantguardes parisenques, perquè és cert que en aquesta carta ja també tenia aquesta visió que tu has explicat, no? que Barcelona, comparada amb París, en aquell moment, clar, ja veia que no tenia sortida. No? Crec que ara també hi ha una bona diferència. Bé, aprofitar per parlar de tres cosetes relacionades amb el tema. La primera, la citada al Joan, el Museu de la Guerra. Va ser una iniciativa del Paral·lel que es va obrir el 1916. En tenim algunes memòries, entre altres Pere Calders en parla, que havia anat de criu, i era un lloc bastant curiós on es reproduïen trinxeres, armament, mapes, diorames. El curiós d'aquest museu és que no es va acabar amb la guerra, sinó que va continuar funcionant fins l'any 1940. De fet, el van tancar les autoritats franquistes. Segurament perquè el 1940 anava a veure un museu de guerra, quan acabaven de passar una guerra de 3 anys molt ferotge, no li venia de gust a ningú. Però bé, ens portaria això que us deia abans, que va ser una gran època pels parcs d'atraccions, i van haver-hi molts que es van obrir en aquells anys. Només citar el Lake Valley del Pantà de Vallvidrera,
o al Saturno Park de la Ciutadella. A la Ciutadella va haver-hi fins i tot una reproducció de la muntanya de Montserrat, de la que hi ha fotografia, o el Turó Park que es va obrir a Sant Gervasi. La segona cosa de la que voldria comentar és tornar a incidir en que no solament van vindre artistes, sinó que van vindre refugiats de molts llocs i concretament a l'any 1917 van arribar molts russos. Es diu que el bar americano de l'Hotel Colón de la plaça Catalunya, cantonada amb Passeig de Gràcia, el porter del bar era un antic rus blanc vestit de rus amb el seu gorro, que era una mena d'atracció local. De fet, es calcula que l'any 1917 hi havia refugiats 800 russos a Barcelona, 400 també balcànics que estaven protegits pel consolat rus. Tota aquesta gent a Dato li feia bastanta nosa, perquè en aquella època es pensava que qualsevol rus que arribés a Espanya era susceptible de ser un espia soviètic. Pensem que el 1916 per Barcelona havia passat Leon Trotsky durant uns dies i que, si mal no recordo, Leon Trotsky de Barcelona va anar a Nova York amb un vaixell que era el mateix vaixell amb el que va viatjar Craven cap a Nova York. Això ho explica Trotsky. Doncs bé, Dato, que el seu predecessor, que era Canalejas, l'havien matat el 1913 els anarquistes d'un tret, no li agradava gens tenir aquells revolucionaris. El que va fer va ser agafar aquestes 1.000 persones que tenia russos i balcànics, fotre'ls a la Model. El problema va ser que molts d'aquests van aconseguir subornar els funcionaris i van anar minvant el nombre de russos, van recuperar-ho amb gent dels Balcans, incloent pobres armenis, els van col·locar en un vaixell que es deia el Manuel Calvo. El Manuel Calvo el van enviar cap als Balcans, però a l'alçada de Grècia va tenir el percans de topar amb una mina. Encara no se sap molt bé quantes víctimes van haver, perquè això era censura i la premsa espanyola va tardar molt de temps en reconèixer que el Calvo s'havia enfonsat, però sembla ser que alguns supervivents, entre altres forces armenis, van acabar a Turquia, que en aquell moment no era el millor lloc perquè un armeni acabés. Amb la qual el govern espanyol va demostrar una altra vegada la seva mà esquerra per aquestes coses. No? El tercer detall, amb això acabo, és una anècdota de l'època que potser ve a... que potser ens porta als nostres temps actuals, que és que a partir de 1909 a Espanya et podien multar i et podien detenir per tenir un retrat de Ferrer i Guàrdia a l'habitació. De fet, el bar La Tranquil·litat del Paral·lel, un dels problemes que teníem les autoritats de l'època era que precisament que tenien un retrat de Ferrer i Guàrdia. De fet, la cosa que va emprenyar més el govern d'aquella època és que a Brussel·les va ser el primer lloc on van fer una estàtua dedicada a Ferrer i Guàrdia, i el 1915, quan arriben els alemanys a Brussel·les, la primera cosa que van fer, i de fet l'únic monument que van trencar de la ciutat de Brussel·les, va ser el de Ferrer i Guàrdia. Quan va acabar la Primera Guerra Mundial, el monument va ser reposat, el qual va provocar una emprenyada històrica per part d'Alfons XIII, que aquell any tenia que anar a la Fira de Mostres de Ganta i es va negar de cap manera anar a una ciutat on li feien aquest despreci a la monarquia espanyola. I bé, si qualsevol semblança amb la realitat és pura casualitat. Jo diré quatre pinzelladetes. Una, per el que deia el Xavier, que bueno, ha dit que havia les falses muntanyes de Montserrat, però realment el Picasso les va dir, tenim tres tauletes aquí a la col·lecció que són de l'any 1896, que Picasso pinta aquestes falses muntanyes de Montserrat, no? Que era una cosa que havia cridat molt l'atenció. Després el que diu la Elina de la relació de Picasso i Olga Sakharov, però realment segur que es devien conèixer, no? Primer per relacions, pel doctor Raventós, però sí, ella va ser pacient del doctor Raventós, però ja molts anys després, no? Quan ja estava establert aquí a Barcelona, i certament Picasso va mantindre una correspondència bastant
freqüent amb el doctor Raventós per lo que era Picasso, no? I probablement es contaven coses, no? I després l'altra relació és a través de Manolo, no? El gran amic de Picasso, pues, també amiga de l'Olga. I una coincidència, Olga Sakharov, Olga Koklova, les dues senyores aquí a l'any 1917 a Barcelona, les dues de la petita noblesa o de l'alta burgesia o com vulguis dir, no? Aquesta Barcelona convulsa. I una altra relació que podem trobar és a través, òbviament, de 391, perquè Olga col·labora i Picasso no col·labora, però sí que és molt criticat a 391, sobretot recordem aquell dibuix de Max Goth que és una paròdia del retrat de l'any 15 que Picasso fa de Max Jacob, no? I com diuen, Picasso ha vuelto a l'escola de Bellas Artes, no? Em sembla que és el número 1 o 2, i després el número 4, el gran rei del cubisme, no? Com critiquen molt aquest retour à l'ordre que fa Picasso l'any 1917, podríem dir d'alguna forma, cosa que l'any següent faran ells, no? Perquè a l'exposició es veu molt clar, Delaunay pot criticar molt a Picasso per aquest tornar del classicisme, però l'any 18 ell fa un retrat del Massin que encara és molt més, encara és més clàssic que el que ha fet Picasso al 17. No? Bueno, aquesta és una relació. Després també volia parlar del conservadorisme realment de la ciutat de Barcelona, perquè l'art d'avantguarda es ven poc, però recordeu que alhora que hi ha aquestes, les galeries Etana, les Dalmau, etcètera, etcètera, tenim aquí la gran exposició d'art francès en el qual estan representats els salons, el Saló de Bellas Arts, el Saló d'Otoño i no sé quin altre saló. El que no està és el Saló dels Independents, que és el més vanguardista. Bueno, però què passa? Que la ciutat de Barcelona compra una obra, podia comprar moltes, podia comprar un Gaudí, podia comprar un Cézanne, què compra? Un Sisley, no? Que és el que tenim a l'exposició, que està al Menaga. Això ja demostra una mica aquest conservadorisme tan típic de les nostres institucions. No? I ja per últim, tornant a Picasso, he dit que Picasso no es volia quedar aquí molt temps, però el temps que va aprofitar i que realment és molt important juntament amb el seu precedent a Roma, perquè Picasso està fora de París, jo crec, és una interpretació que faig jo, es troba lliure de la rigidesa del cubisme i sobretot dels seus amics o estímuls intel·lectuals que li... Jo crec que el Picasso sí que és el mentor del cubisme, juntament amb Braque, i és realment el gran representant del cubisme, però que realment, si veiem tota la seva evolució artística, el cubisme és una cosa atípica dins de la vida de l'art de Picasso. Picasso és pur instint i el cubisme és pura reflexió. No? Per tant, quan Picasso surt de París, primer a Roma i després a Barcelona, Picasso sent absolutament lliure de fer el que ell sent i per això fa aquesta producció tan heterogènia que va des d'un arlequí absolutament classicisme a un cubisme que s'ha anomenat cubisme cristal, passant per un puntillisme i un expressionisme que podem veure a les obres de l'exposició. El temps avança inexorablement. No sé si algú té alguna pregunta breu, algun comentari. Tero, sí. Mira, t'acosten al micròfon. Així molt. Crec que va ser en aquesta època que va aparèixer el terme aquest de la grip espanyola. Per què es deia la grip espanyola, si en realitat no... La grip? La grip espanyola. Ah, és molt senzill. Sí. La grip espanyola no és espanyola. No, Espanya espanyola va arribar de fora. El que passa és que l'únic país que no tenia censura militar amb això era la premsa espanyola i com que era un fenomen que no era espanyol, la premsa espanyola el va recollir. Mentre que a les nacions en guerra la censura va impedir parlar de que hi havia una epidèmia que al final ha sigut una de les grans pandèmies de la humanitat. Però aviam, la grip espanyola és per això, perquè els primers llocs on es va començar a parlar de que hi havia una epidèmia de grip va ser Espanya. Sí. Hace unos años en Noruega, creo, encontraron cadáveres en un cementerio con la gripe española y se dijo que los microbios aún seguían vivos. O sea que, y además afectó a medio planeta. Culpa de la muerte de Guillaume Apollinaire. Exacto. Doncs jo proposo, si em permeteu, continuar el debat i preguntes i coses amb una cervesa, que aquí alguns voldran tancar.
Us agraeixo molt, molt l'assistència, sobretot a vosaltres quatre, que pou de saviesa. Em toca també recordar que encara tenim algunes activitats del cicle d'Artur Cravant. De fet, l'11 de gener tenim una cita aquí mateix a la sala d'actes, una cita creativa de performance vinculat a les noves generacions d'artistes que treballen sobre la veu i el text amb un esperit molt obert i molt cravanià, crec. I encara la cloenda de l'exposició a finals de gener, el 28 de gener, gairebé, amb Hidrogenés. I sobretot, si no heu vist les exposicions, valen molt la pena, perquè ha estat un gran esforç del Picasso i val molt la pena. Joan, Elina, Xavier, Malen, moltes gràcies. Continuem ara amb una cervesa i gràcies a vosaltres per la vostra assistència.